Ja tenim els cables connectats, ja veus que són molts, però és perquè la placa doncs, en té un munt, més els 2 LEDs que farem servir per aquesta pràctica. Bé, recordem que tenim 2 LEDs, com si fossin 2 portes diferents, i una l'activarem amb una targeta i l'altra amb el clauer. Recorda que has de posar el que entri de la targeta, és a dir, el lector, l'has de posar amb una variable tipus text perquè els clauers i les targetes són codis alfanumèrics que són de targeta de número i de lletres. Res, passem la targeta i s'encén el verd durant 5 segons. Quan acabi, passarem el clauer i s'encén durant 2 segons. Tornem a passar la targeta, per exemple, aquí ho tenim. D'acord? Si volem tornar a passar doncs, la mateixa targeta, al cap de 5 segons, la tornem a passar. D'acord? Molt bé, fins la propera.